Els veïns d'aquest immoble no van saber que estaven afectats fins al 1998, moment en què un propietari d'una vivenda va decidir vendre el seu habitatge. Aquesta situació ve d'un error que no va incloure l'edificació, construïda abans de 1960, dins els mapes del Pla General Metropolità de 1966 i de 1976, que qualificaven dos dels sectors de la finca com a zona verda. Quan van fer les modificacions del Pla General Metropolità, l'any 66 i l'any 76, no van recollir com aquesta finca edificada del tot. I aleshores van tirar endavant la revisió sense tenir en compte que aquesta finca estava consolidada. Pensant-se després als diferents estaments que han vingut, que les puntes d'aquesta finca que estaven declarades com a zona verda eren fàcilment tallables, com si fos una finca que fossin finques enganxades. Després de presentar diverses al·legacions, l'Ajuntament els ha donat raó i han decidit modificar el Pla General Metropolità, que ha permès requalificar els terrenys de l'edifici, consolidant-lo com a tal. És un tema molt important, sobretot perquè els veïns i les veïnes afectades ja puguin fer amb les seves vivendes el que creguin convenient, puguin invertir en la millora, es pugui vendre com a vivenda i no com a zona verda, com estaven qualificades, i és evident, diguem-ne, que això trenca ja definitivament després de molts anys el neguit continuat d'aquests veïns. Aquesta modificació del Pla General Metropolità ha comportat la compensació de la zona verda en uns altres terrenys del districte, situats al 276 del carrer Perú.